Ets client d'una elèctrica de les de sempre? Contracta la llum a factorenergia.cat i vas... I te'n vas! Per fi hi ha una altra llum. Factor Energia. Factor Energia t'ofereix aquest programa. Benvinguts al Fem Energia. Avui ens trobem a Vic, a un edifici emblemàtic, l'edifici del Sucre, a la sala Coll i Bardolet, i vostès es preguntaran com estem gravant un Fem Energia aquí a Vic, com l'estem realitzant en aquests moments. Però és molt important, fa 5 anys que a Vic es fa la Fira de la Biomassa, una fira que està consolidada a Catalunya de parlar de biomassa, productes, tecnologies, utilitats de la biomassa. Jo crec que si fa 5 anys algú digués que estiguéssim fent aquest programa o on ha arribat la tecnologia de la biomassa, ningú s'ho creuria. També és veritat que això que avui diem biomassa, els nostres avis li deien llenya, li deien el foc a terra, i ho feien servir d'una forma normal, sense més complicacions, i de fet era una de les principals fonts energètiques de la humanitat en el seu desenvolupament, diguem, la seva capacitat d'avançar i escalfar-se. Avui tenim uns convidats que agraïm la seva presència i, com sempre, excepcionals. En primer lloc, la senyora Montse Barniol, directora general de Forest de la Generalitat de Catalunya, del Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca. Benvinguda i gràcies per la seva presència. Gràcies a vosaltres, bon dit. El senyor Ferran Garrigosa, també que dir del clúster de la biomassa de Catalunya. Quan ja parlem d'un clúster, això ja és un tema consolidat. Gràcies també, i també parlarem extensament amb vostè. El senyor Joan Romaní, de Nova Bàlia. Tinc entès que ja és la primera empresa productora de pèls de l'estat espanyol. No, encara no. Encara no, però falta poc, no? Estem i jo. Però ja també parlarem. El senyor Miquel Rovira, director de la Unitat de Sostenibilitat d'Eurocat. Benvingut. El senyor Gorka Martí, com no de Factor Energia, que sempre ens donarà consells d'eficiència i estalvi energètic, ara també per als nostres habitatges, per als nostres llars. I el senyor Josep Camproví, de Grup Català d'Eficiència Energètica, que ens dirà una miqueta com fer tot això d'una forma pràctica i com desenvolupar-lo. Senyora Montse Barniol, pregunta del carrer. Com tenim de salut els nostres boscos? Sembla que quan parlem dels nostres boscos és que es cremen, que estan bruts, que no són accessibles, que no són de tothom. Això és veritat? Segur que no. Vostè no ho pot matitzar? Bé, és veritat que les percepcions a vegades no són del tot ajustades al que són les dades objectives, no? Però sí que de manera general, i per tant hem d'atendre aquesta demanda que ens fa la societat, d'aquesta percepció de que alguna part de l'espai forestal pot estar amb una certa deixadesa. Per començar, jo crec que cal acotar aproximadament al voltant del 64% de la superfície de Catalunya és superfície forestal, amb la qual cosa vol dir que tenim una estructura gairebé com una estructura d'estat, aquesta superfície forestal que ens aporta béns, serveis, productes, i per tant que és un element i una xarxa de benestar per a la pròpia societat. D'aquesta part, és evident que hi ha una part que és privada, que és aproximadament aquest 75%, i una altra part que és de propietat pública, i això vol dir que és o propietat de la Generalitat de Catalunya o d'aquells municipis, sobretot ubicats a la zona nord, a la zona del Pirineu, que són propietaris d'aquest espai forestal. I amb això vull dir també que tenim una variabilitat de paisatges i d'estructura forestal que ens fa a vegades entendre aquest concepte d'aquests boscos estan bruts.
Segurament això va molt relacionat en la imatge idíl·lica que té la societat d'un bosc alpí que no té una... De Heidi. De Heidi, exacte, de muntanyes alpines amb boscos frondosos, amb un sotobosc molt net, i que no correspon en la majoria dels casos en l'estructura forestal que tenim en un clima mediterrani i en un clima més alpí cap al nord. Això vol dir que tenim un bosc mediterrani amb una composició molt mixta i que té un sotobosc més complicat de gestionar. I amb això és on estem, amb intentar donar suport amb tot el que són les ajudes de la gestió forestal sostenible, per tant, dotar d'eines i per tant també de recursos en aquell espai de propietat privada i també pública que té intenció de gestionar de manera silvícola aquesta propietat per poder-ne extreure un rendiment, per poder tenir una regeneració de la propi ecosistema forestal i que això millori tota la seva estructura. M'ha dit un 64% superfície de boscos. Sí. Això, no ho sé, vostè em dirà, en altres països quasi requeriria d'una dedicació de recursos i tal extraordinària, sí. Però diem, més de la meitat del nostre territori són boscos. Sí, sí, sí. Jo crec que aquesta és una realitat que ho fa més complexa. És boscos i amb una variació molt complicada, a més, molt diversa. És que complicada. I això requeriria, evidentment, una part d'inversió, de dotació de recursos, molt superior a la que estem en aquests moments amb capacitat de poder fer. Els nostres boscos són una font de riquesa, també? Indubtablement. Indubtablement ho han sigut tradicionalment al llarg de la història. Molta economia rural ha estat molt lligada als boscos i el que ens passa en aquests moments és que en un moment d'urbanització de tota la societat hem de veure quina part de font de riquesa pot també aportar en aquesta societat més urbanitzada. No? En aquest cas és evident que l'extracció de matèria per poder generar biomassa i per tant contribuir a aquest canvi de cicle energètic ens pot ser molt avantatjós. Jo crec que és molt important, a vegades no es parla, parlem a vegades de molts productes de distància zero, de proximitat, i en canvi en els temes, no sé si és possiblement per ignorància, o per no, a vegades pot ser que els tècnics no ho han explicat bé, en canvi la biomassa no se té aquesta percepció possiblement, i penso que... Nosaltres ho treballem en molts projectes locals i sobretot de suport amb algunes entitats locals, alguns consells comarcals o ajuntaments, perquè puguem facilitar al màxim la gestió forestal i el subministrament de biomassa de manera més pròxima al subministrament de les calderes que han de ser ubicades. No? Per tant, per exemple, i pròxim aquí, tota la xarxa del Ripollès s'abasteix amb fusta del Ripollès, a excepció d'algunes calderes i alguna xarxa de calor, en el cas de Ribes en concret, però intentem que al màxim les calderes que estan ubicades en pobles s'abasteixin de fusta de la seva proximitat. Això ens millora els llocs de treball locals, ens millora que sigui una font d'energia renovable i amb el mínim transport d'un lloc cap a l'altre. En el cas, per exemple, a l'altra banda del Berguedà hi ha una mancomunitat de municipis que s'ajunten per gestionar, extreure, triturar la biomassa i subministrar les seves calderes municipals. Per tant, tot això intentem fomentar que tingui el mínim desplaçament possible. No sé si correspon a la seva direcció. Està avaluada, segurament algú dels convidats ho sabrà, està avaluada el potencial energètic que Catalunya té en els seus boscos, el que podria arribar a representar de l'energia que consumim o... En el que ha sigut l'estratègia de la biomassa de Catalunya, estimem que vulguem aconseguir fins al 2020 una extracció de 600.000 tonelades per poder subministrar aquestes fonts d'energia del nostre país. Per tant, bueno, és una primera estimació d'un objectiu que ens vam marcar el 2015 i que estem treballant per aconseguir-lo. Fantàstic. Ara començarem a fer les preguntes als senyors que tenen que fer això, que són els senyors del clúster de la biomassa. El senyor Ferran Garrigosa, primer mirant qui són vostès també m'he quedat sorprès, perquè al moment que dius que ja són, també em corregeix alguna cosa que no he dit bé, que són 42 associats, 16 mesos de vida, un sector que són més de 300 empreses, 200 milions de facturació, 1.600 llocs de treball, crec que també és un gran desconegut el món de la biomassa en aquests moments. I ho dic perquè a vegades hi ha gent que et pregunta, escolta, això de la biomassa és segur? Em quedaré sense biomassa? Ja sé que el senyor Joan Romaní em dirà, tinc pèl·let per tothom que vulgui i al sortir d'aquí reparteix el que calgui. Des del clúster de la biomassa, quina és la situació, diguem, del mercat i més havent passat una fira tan important i ja consolidada com és el començament de la fira de la biomassa de Vic?
Home, la veritat és que l'electro és molt positiva. La veritat és que un sector que està creixent, de fet és l'única energia renovable que tot i la crisi ha sigut creixent, per tant això és molt important. Tinc unes dades que havien crescut l'any passat un 17%, és sí, possible? Sí, creixem a base de dues xifres, que sembla que no, però a veure, hem de tenir en compte que el 2016... 16%. El 2016, un any històricament però dels combustibles fòssils molt anormalment baixos, i tot i així estem parlant de creixent en dues xifres. Què vull dir? És un sector que s'està consolidant. De fet, al final no deixa de ser la conseqüència de diferents coses. Una, primer, perquè a veure, Catalunya és un país de boscos, com dèiem abans, i per tant el potencial que tenim jo crec que ara mateix no en som conscients, no? I això és una cosa que a poc a poc jo crec que es va descobrint, no? Després també les empreses del sector cada cop s'estan organitzant més, s'estan professionalitzant més, i per tant això vol dir, bueno, clúster, no? Fer clúster. I després... jo crec que l'estratègia catalana per la biomassa està funcionant, és a dir, tenim una administració pública, un govern català que s'ho creu, un govern català on, diguéssim, aquesta estratègia catalana per la biomassa, que és del 2014, està subscrita per 5 departaments, per tant, ja no és un tema només del departament. 5 departaments? Sí, presidència, economia, agricultura, territori i empresa. Això costa posar d'acord, els 5 departaments de la Generalitat, molt felicitats. No, no, i a més, jo crec que sí. I a més puc dir que hi ha un comitè gestor, realment com està descrit, que es va fer un seguiment mensual, nosaltres cada 3 mesos estem convidats, doncs, per aportar i per explicar les coses com van seguint el sector, i per tant està funcionant, i jo crec que en aquest sentit som un país envejable, vull dir, ho dic sincerament, vull dir, no és per fer la pilota a ningú, sinó perquè realment és una realitat, i jo crec que això és una de les coses que realment està empentant el sector i fa que realment, i a més jo crec que el paper de l'administració pública és clau des del punt de vista de taca d'oli, és a dir, que al final jo crec que és la que ha de donar aquesta imatge, no? de que és una tendència, s'ha de seguir, i per tant això al final és el que a poc fa que tothom es vagi conscienciant i vagi tirant endavant projectes de biomassa. Aquestes 42 empreses estan per tot el territori? Són... Sí, totalment, tot el territori català, i a més s'acostuma a dir que és el clúster, empreses no, el clúster representa el sector de la biomassa, per tant nosaltres tenim centres de recerca, tenim administració pública, tenim empreses entitats del tercer sector, perquè al final la biomassa també té aquestes característiques, i per tant al final agrupem no només empreses sinó que, tota la cadena de valor. Del tercer, perquè vostè m'ho explicava l'altre dia, crec que és molt important del tercer sector. A veure, diguéssim, dins de la part dels treballs forestals, dins de la part de bosc, per dir-ho així, primer en percentatge, diguéssim, és la part de la cadena de valor que ocupa més. Per tant, és a dir, per cada euro de facturació ocupa més persones. I per tant, aquí tenim una oportunitat molt gran. Primer perquè tens un impacte molt local, a més en el territori, en entorn rural. Per tant, estàs equilibrant el territori. Aquests desequilibris que sempre es tendeix molt a concentrar les ciutats, estem precisament ajudant a aquest equilibri. I després hi ha un tipus de feines que admet molt el que és la inclusió social. No? Gent amb risc d'exclusió, col·lectius amb risc d'exclusió. I per tant, això és un nicho, per dir-ho així, que aquest tipus d'entitats han vist que la biomassa té aquest potencial i aquesta capacitat d'ocupar. I per tant, amb una mica de formació, realment doncs, podem donar una oportunitat a gent que realment se la mereix. No? I per tant, més enllà de ser, ja dic, una energia renovable i moltes altres bondats que té la biomassa, una de les característiques és aquesta. La integració d'aquest col·lectiu. Correcte. Social. Correcte. Des del seu punt de vista privilegiat, de la Fira de Vic. Com ha vist la Fira? Bueno, jo l'he vist molt bé. Hi ha hagut moviment, la veritat és que la gent jo crec que està molt contenta. Aquest any amb el comitè organitzador hem estat empentant noves iniciatives, hem organitzat la primera edició dels Premis Biomassa Catalunya, hem fet una trobada empresarial, diferents jornades, hem fet visites guiades a escoles i a instituts que ens han demanat, no? Doncs precisament això, no? El contacte aquest amb el sector professional, i al final és un tema que nosaltres hem intentat donar aquesta sabia nova, no? I el que realment ja no només sigui els de sempre, sinó que hi hagi, diguéssim, altres agents. També, per exemple, doncs ens hem adreçat, hem tingut un bloc exclusiu pels arquitectes, la biomassa en l'edificació, com integrar-la. Creiem que és un punt molt important i que moltes vegades en col·lectius, en aquest cas com els arquitectes, és la gran desconeguda, no? I el que dèiem abans, no? S'associa a la llenya. Dius, hosti, això és una llar de foc, no? Avui que és molt d'actualitat també els temes d'arquitectura i la integració paisatgística, incorporar un element viu en la pròpia edificació, una cosa tradicional que havien fet els nostres avis i els nostres abans passats, jo crec que incorporant tecnologia podem fer coses espectaculars en el futur, comptant amb un sector professional com és el dels arquitectes. I segur, i que en el seu moment només pensàvem en l'electricitat i el gas. Exacte. I tenim més a prop possiblement el bosc que qualsevol font vinculada a l'electricitat i el gas, també que siguin renovables. Sí, sí. Senyor Joan Romaní.
habitual en el programa. Que no sé què explicar del món de la biomassa. De fet, aquesta pregunta altres vegades, però torno a repetir-se-la avui, i més també repeteixo la pregunta del senyor Ferran Garrigosa, com ha vist la fira, vostè que realment menja directament de la biomassa, con lo cual, com a empresari, està invertint i constantment i lo felicitem. El primer de Catalunya sí, veritat? Sí, el primer de Catalunya sí. Bueno, doncs pues ja està. Ja falta poc per ser el primer d'Espanya. D'acord? És important. Ja està. Sí, sí, sí. Com ho ha vist? Nosaltres, bé, nosaltres hem tingut un estant, ja és la segona vegada que tenim l'estant, i crec que ha sigut un èxit, no? Crec que, jo crec que la tasca que fan tant el clúster com els de la fira de la biomassa, que és al final que es parli de la biomassa, que la gent coneixi què són les estufes, què és el pèl·let, què és l'estella, per què es pot gastar, totes aquestes coses jo crec que és important i és una tasca, perquè jo me recordo quan nosaltres vam començar a fer pèl·lets el 2015, doncs, et trobaves amb gent que preguntaves què era el pèl·let i és que no sabien si eren palets, si eren, hi havia una desconeixença, no? Jo crec que aquestes fires són importants, no? Tots aquests esdeveniments són bons perquè ajuda a que hi hagi coneixement de que la biomassa no és dolenta, ni contamina, ni fa coses, sinó al revés, que pot ser un gran estalvi pel consumidor. Realment hi ha que preocupar-se, perquè a vegades també una crítica que surt és la típica, i si no hi ha biomassa sembla que el gas no es pugui esgotar, bé, és que si és petit diuen que no s'esgota mai i una por és, tenim biomassa, tenim pèl·let garantitzat? Sí, jo crec que és dir, tenim biomassa suficient, jo crec que de biomassa el que és el bosc n'hi ha molta. Potser els problemes que hi ha és més la logística per poder arribar, però la mateixa logística que té el gas o que té el petroli. És a dir, el petroli... Una línia elèctrica per arribar a un punt. O arribar a un punt. És a dir, jo crec que hi ha molts problemes també amb el tema elèctric, gent que vol fer-se una indústria i no li pot arribar la llum perquè, una, o pel cos, o dos, perquè no li volen posar, perquè no els hi surt a compte. És a dir, jo crec que la biomassa, doncs, com tots els combustibles, tenen un problema de logística, però la logística la tenim aquí. No és el mateix que portar el petroli d'Iraq o dels països àrabs o de Rússia. És que la tenim aquí, és que és el nostre petroli, no? I a sobre, doncs, no contamina, és a dir, és respectuós amb el medi ambient i a sobre, doncs, dona llocs de treball, que jo crec que en aquest país, després de la crisi de la construcció, hi ha molta gent al paro i que es pot, jo crec que a través de la biomassa es pot anar a reconduir i posar en aquest món, perquè al final no et demana ser enginyer ni et demana ser uns estudis superiors ni una cosa, sinó que es poden recol·locar aquest tipus de gent. És important que aquests dies, curiosament, ahir mirant propaganda, que ja crec que és bo, ja comença a arribar a casa propaganda d'estufes de biomassa. Torno a dir, fa 5 anys això era imaginable, fa 2 no arribava, i ara ja comença a arribar-te com una alternativa. Vaig fixar que ja començàvem a posar el que vostè ens va explicar un dia en un programa, que tenia que ser biomassa de classe, ho diré malament, vostè em corregirà, A1 no sé què, i era un requisit. Recordi això perquè crec que és important que no tot el pèl·let és igual, no? Bueno, hi ha com els combustibles, o com les gasolines, 98, 96, hi ha diferents tipus de pèl·lets, és a dir, no tot o no com la biomassa, és a dir, hi ha pèl·let, hi ha pèl·lets certificats i no certificats, i dins dels certificats hi ha diferents tipus, hi ha el A1, hi ha l'A2, l'A3, el B1 i B2. Si jo em poso a casa una estufa de biomassa i no vull tindre problemes, quin tinc que posar? El millor pel domèstic, el d'això és l'1. Quina avantatge, quina diferència té, diguem, com aquell que ens representa, no diré, de la gran superfície o sense marca, en quina diferència? És el baix en cendres. Baix en cendres. Té un 0, màxim un 0,7. 0,7 de cendres, això fa que les calderes o les estufes que tu tens preparades domèsticament no tindran problemes. És a dir, el problema és que si vols comprar una caldera o una estufa barata i posar-li un producte, un B1, un B2 que seria reciclat o un A2 que porta moltes cendres, llavors és quan pots tindre problema. Vols dir que pots queixar-te que allò no funciona perquè la culpa ha sigut teva? La estructura no està preparada, és a dir, al final no està preparada.
No està preparada. És com voler comprar un cotxe de gasolina, que és més barat, i posar-li un combustible dièsel. No, alguna cosa no, no anirà... És a dir, ben bé el que passa amb les calderes o estufes és que quan li poses un combustible que no està preparat, doncs, a la llarga o, dura, o té problemes d'embussaments o s'espatlla. Han notat vostès aquests mesos que no ha plogut, no fa vent, hem patit molt, diguem, i ha fet fred a més, s'han incrementat les vendes de pèl·lets? Se detecta que hi ha un increment d'usuaris en el mercat? O... Sí, realment, és a dir, nosaltres hem notat des del 2015, ha sigut un canvi radical, eh? És a dir, dos coses, no? Jo crec que dos factors han afectat que hi ha hagut un canvi d'empesat de la nit al dia, no? És a dir, un ha sigut ha fet fred, perquè si no fa fred els consums baixen un 50%, i després una altra cosa que també ha fet o ha promocionat molt més el consum ha sigut que els combustibles fòssils, el petroli, doncs, s'ha doblat. No, sí, el gasoil, diguéssim, el gasoil de passar a 0,40 doncs ha passat a 0,80. I ja, però si no hi ha estufes de pèl·let, tampoc hi ha sigut consum, amb la qual cosa s'estan posant més estufes. S'estan posant, la gent està notant, comença a fer els números, els instal·ladors, doncs, quan fan els números i les amortitzacions de les màquines, doncs, en vez d'estar 10 anys, una amortització doncs, ara està 3-4 anys, i doncs, jo crec que això ajuda a canviar. És a dir, és un... Això que ha dit el senyor Ferran Garrigosa, crec que és important també que els que dissenyen habitatges, vivendes, i incorporin també el disseny de l'estufa, de la caldera de pèl·let, com abans incorporava la caldera de gas natural. M'ajuda que les pròpies empreses que fabriquen les calderes, a nivell industrial les han millorat moltíssim tècnicament en 5 anys, però a nivell domèstic les han millorat també molt en disseny i en fer-les molt adequades en els espais de vivenda. I això ha facilitat que la demanda del particular es plantegi ubicar una cosa al menjador de casa, que abans unes estufes tenien una estètica i avui en dia han superat de llarg el tema de l'estètica. I és molt més atractiu, a part de ser sostenible i a part de millorar el tema de l'energia i utilitzar energia renovable. I còmodo i net, perquè jo quan era petit recordo que jo derretia les cendres una que regala l'enya, era a veure qui ho feia a casa. Sí, és una loteria. Bueno, i també recordo una altra cosa, ara farà pues, un any més o menys estem aquí a fer un programa que els Premis d'Excel·lència Energètica de la Generalitat de Catalunya precisament ho va guanyar un projecte de biomassa, que va ser la biomassa de Montserrat. Sí. Penso que també seria impensable fa 5 anys o 6 anys que tot un centre, diguem, religiós però immens com sí, Montserrat, sí, la seva base energètica principal fos la biomassa. Sí. Senyor Gorka Martí, de Factor Energia. No sé si vostès també comercialitzen biomassa. En l'anunci no ho he vist. De moment no. Quan vostès diuen de moment no, això vol dir que qualsevol dia també veurem, ja no l'astronauta, però a mi m'ha sortit el Nino també que portarà biomassa. No ho descartem. No ho descartem. Des de Factor Energia, el tema de les energies renovables, que en principi podrà pensar, això no va amb mi, com ho tracten? Factor Energia és una empresa que està compromesa amb el medi ambient i amb la lluita contra el canvi climàtic i, sens dubte, doncs, la biomassa és una energia renovable, no té un origen fòssil i, de fet, la petjada de carboni, si no m'equivoco, és zero, perquè, de fet, el que fa un arbre és capturar el carboni i després recollir aquell arbre i el cremes, llavors el saldo acaba sent zero. Llavors, des del nostre punt de vista, és una font d'energia per calefacció i per cogeneració també, molt adient en llocs on, per exemple, no hi ha una canonada de gas natural i és una bona alternativa, no? Factor Energia està potenciant d'alguna manera l'eficiència energètica al sector domèstic, a les llars? Estan treballant en això? Bueno, Factor Energia està treballant en diferents línies de cara a tot el tema d'eficiència energètica. Un seria l'autoconsum, és a dir, produir... Això és pecat en aquest moment, està prohibit, eh? Si no, no es tancaran el programa. Produir la teva pròpia energia elèctrica i autoconsumir-la en el mateix punt, no? Per una altra banda, tot el tema del vehicle elèctric, en creiem molt. I per una altra tenim projectes de cara a l'estalvi d'energia a la llar, tant d'energia elèctrica com gas com pot ser biomassa. Bàsicament mitjançant el canvi d'hàbits, no, es pot reduir el que és el consum energètic de les llars i també de les empreses. Ja estic veient que entre poc sortirà l'electricitat, el gas i també els sacs
de biomassa con el logo de Factor Energia. Home, probablement, més si el preu de l'electricitat continua pujant com ha pujat els últims mesos i el preu del gas doncs, depèn d'uns altres senyors que no són locals i al final som una illa energètica. I la nostra dependència exterior de combustibles fòssils fa que el preu estigui condicionat a factors que no depenen de nosaltres. Senyor Miquel Rovira, s'ha parlat també de los centres de recerca i, com no, Eurocat, el Centre de Tecnologia de Manresa, etc. Vostès són pioners i grans aplicadors de recerca en el món industrial. En el tema de sostenibilitat i biomassa, estan treballant des d'Eurocat? Sí, efectivament, Eurecat és una gran organització on la sostenibilitat és una unitat molt important i tenim projectes relacionats amb la biomassa. Tenim projectes relacionats amb la biomassa forestal, com s'ha parlat fins ara, però també m'agradaria extendre el concepte més genèric de la bioeconomia, en el que, per exemple, estem treballant en gasificació amb residus de la indústria surera. Estem també extraient energia de residus orgànics, residus de tipus agrari, per exemple, és a dir, una aigua residual d'una empresa agroalimentària pot tenir una matèria orgànica que conté una energia que teòricament, fent el balanç energètic, permetria que la depuradora funcionés sola. Per tant, tenim projectes en els que estem extraient metà de residus orgànics. També crec que això obre, doncs, encara extén més el concepte de la bioeconomia i en el fons és també biomassa i estem treballant activament en projectes d'aquest tipus de caire demostratiu. Bàsicament, projectes de recerca, però, com hem dit en altres programes, també és molt important demostrar que les coses funcionen, trencar les barreres, que l'usuari vegi que allò doncs, realment pot funcionar i també l'empresari, que doncs, està fent unes últimes proves. I crec que en el cas de Catalunya la biomassa, m'atreviria a dir que és un cas d'èxit, és a dir, aquí empresaris, el govern, els usuaris, els centres de recerca i també deixar algú altre, però aquí tot ha anat conjugat per tenir aquest èxit en fer que una energia tan propera i de tanta qualitat com aquesta estigui creixent amb dues xifres. Abans el Gorka parlava de la petjada de carboni. Jo m'agradaria afegir que ara que estem aquí doncs, explicant el tema de la biomassa, que quan estem extraient gas natural o petroli, el que fem és extreure un recurs que està a profunditat de la Terra, que ha tardat molts anys a formar-se, el cremem i passem un CO2 que desplacem a l'atmosfera. Això crea efecte hivernacle, perquè l'estem traslladant a la superfície. Amb la biomassa el que fem és un cicle en el que no estem afegint CO2 a l'atmosfera i és per això que estem ajudant a mitigar, diguéssim, el que és el canvi climàtic. D'aquí la importància, a part que també és una energia molt neta. En aquests programes que estan desenvolupant, també perquè entengui, ha parlat de gasificació, possiblement als nostres telespectadors això ja se'ls escapa. En què consisteix? Sí, la gasificació, és a dir, normalment el que es fa quan estem cremant és una combustió, és a dir, generem CO2 i aigua, doncs la gasificació seria com una combustió en la que no acabem d'arribar a la plenitud i en la que generem monòxid de carbó i metà, el qual pot anar a una cogeneració o inclús podria anar a nivell químic, podria ser utilitzat per ser el principi d'una cadena en la que generaríem d'alguna manera, doncs, per exemple, productes químics. Seria una diferent manera d'utilitzar la biomassa. És una tecnologia menys extensa, que la biomassa és més complexa, però també té per determinats residus, té les seves avantatges. Això ho estem fent justament amb un projecte live que és demostratiu, on també hem de veure doncs bé, els pros i contres d'aquesta tecnologia. És un exemple de recerca. Molt bé, senyor Josep Camproví, Grup Català d'Eficiència Energètica. Hi ha conscienciació en els clients, les pimes, micropimes, empreses que... Cada vegada n'hi ha més. I ara respondré una pregunta que li heu fet a ells, si ells vendrien biomassa. No sé si vendran biomassa, però igual vendran energia elaborada a partir de la biomassa. M'explico. I per tant, igual acabarem en aquest punt. A cada vegada el sector empresarial està més sensibilitzat i d'alguna manera jo voldria exemplificar-ho amb 4 o 5 variables. Perquè quan parlem d'energia, hem de veure quina energia... Hem de parlar de comoditat. Una cosa és tindre l'energia, o sigui, que ens vingui a través de gas o electricitat, que,
que tu la tens, i en canvi la biomassa, els canals són diferents. Per tant, aquesta és una variable que cal tindre en compte, que a vegades, hòstia, és que m'han de portar els palets allà i sembla una nosa. Però és una variable que s'ha de tindre això, en compte. Això, però... fes una pregunta, perquè això me l'han preguntat avui el senyor Romaní. Ara t'he de preguntar una ment, diu, escolta, i això de la biomassa, necessito molt joc per guardar aquests palets? I és una pregunta que es fa la gent del carrer. Diu, una tolva especial, un sac d'aquests que venen, això que dura, i són preguntes molt elementals, ja ho sé, però... Un sac de... amb un pis de 80 metres, una cosa estàndard, pot durar un sac entre un dia i un dia i mig, aproximadament, sí. Funcionant continu. Funcionant continu. Sí, d'això és... amb un dia d'hivern, diguéssim, de ple hivern, Sí, sí, més o menys va per això, una mitja de 80... pis entre 70 i 80 metres. Perfecte, no? És una dada que a vegades la gent pregunta... Sí. No, és una dada important. Al final un sac d'aquests pot costar entre 3,80 i 4 euros. 3,80 i 4 euros, és més barat que una ampolla de butar, d'una manera. Barato. Més barat. Normalment és un 50% més barat que el... Sí, sí. En aquests moments és un 50% més barat que el gas i un 40% més barat que el gasoil. Molt bé. I aquesta variable sí que s'ha de sumar amb les altres que he d'anar dient. L'altra cosa és l'eficiència de la font energètica. I, evidentment, una cosa és que agafem fusta de pollancre, per dir-ne, i una altra cosa és que agafem allà el pellet, que quan estàs parlant de la categoria que estàs parlant, és que és el màxim d'eficient i ja comença a ser competitiva. I, per tant, aquesta és una altra variable a tindre en compte. L'altra és el factor preu. I, per tant, aquí podríem discutir si una font energètica és més barata o una altra. Però és una altra variable a tindre en compte. I una altra variable a tindre en compte també és els efectes que això té en el medi ambient. I per tant, no és el mateix quan jo produeixo energia amb energies fòssils, o sigui, amb els fòssils, amb el petroli, o l'altra cosa és que la faci doncs, amb la llenya o amb el pèl·lic. I per tant, és una altra variable. I encara una altra variable que cada vegada, i ara que estem a casa d'alguna manera, es té més en compte el territori. És a dir, a partir de la biomassa, s'aconsegueix treure rendiment als boscos que tenim aquí. M'explico. I, en canvi, si utilitzem energia que anem a buscar a no sé quin lloc, ostres... Per tant, aquí hi ha tota una suma de factors que, al final, un acaba decidint doncs, quina és la millor energia. Perquè si només diem que la biomassa és molt bona, diuen, bueno, d'acord, tingues en compte les altres variables. Jo, a nivell d'exemple, jo ara tinc una casa pairal, també tenia aquesta discussió, què hi posem? Al final acabo posant una estufa de llenya, perquè tinc el bosc allà a prop i, per tant, la llenya. I, escolta, altament eficient i de fred no en tinc, no? En el fons, o sigui, per què explico aquesta cosa? En el fons, quan parlem de la biomassa és perquè hem d'anar a resoldre un problema. I aquí és quan entra el paper del grup català, en aquest cas d'eficiència energètica. Nosaltres som gestors energètics, i assessors energètics. I d'alguna manera el que hem de conèixer és el perfil que té l'empresa i quins valors també té aquella empresa, perquè acabes recomanant quina és la millor alternativa energètica. I probablement no n'hi ha una, sinó que hi poden haver diverses. El que és cert, que probablement venim d'una cultura en la qual semblava que l'energia era il·limitada, i dic, tu, ens enxufem els 380, els 320 i ja està. Però quan veiem que aquest tipus d'energia té efectes perversos en el medi ambient, hem de tindre algun altre tipus de reacció. I per tant, jo entenc que és bo, d'alguna manera, que es potenciïn altres energies alternatives, i la biomassa és una bona energia alternativa. M'agradaria afegir una variable més, no?, que estem parlant de variables, i és l'impacte local que té la biomassa, que això, és a dir, tota la cadena de valor pràcticament està al territori. Per tant, hem de pensar que un combustible fòssil ens arriba a producte final acabat. Per tant, al final, un combustible fòssil el que deixa és impostos, que en el cas nostre doncs, els recapta l'estat espanyol, i la distribució, que està en mans de pocs. Molt pocs. En canvi, el sector de la biomassa està molt atomitzat, més de 200.000 propietaris en el cas de Catalunya, amb qual és un recurs que està en mans de molts, que precisament moltes vegades el que costa és que la gent es posi d'acord precisament per fer aquesta gestió, no? I després tot l'impacte, tota la cadena de valor, és a dir, pràcticament, inclús des del punt de vista tecnològic, tenim inclús el que és la fabricació de calderes, també tenim fabricants aquí de calderes, amb la qual cosa, al final, pràcticament tota la cadena de valor està en el territori. Per tant, això jo crec que és algo que s'ha de tenir en compte i és una variable més que suma, més enllà de totes les altres que has comentat. La cadena del territori. Exacte.
Exacte. Volia vostè sí, només era per portar-me el que comentava. En concret, els càlculs que ens donen avui en dia és que aproximadament el 92% del que és el subministrament o el consum energètic de Catalunya és de dependència exterior. Uh-huh. Per tant, crec que aquest és un escenari eminentment millorable i per tant hem de treballar per aquí. No? En un moment en què tenim un món globalitzat, però que també treballem alhora per donar molt valor al que tenim de manera local. I en aquest sentit, el que és la gestió dels boxos propers, donar economia en el que seria el món local, que els treballadors els pots conèixer, que a més donen llocs de treball en els municipis i en les comarques catalanes, això fa que d'alguna manera se li doni molt més valor a una cosa que genera en els boscos de Catalunya, que a més, en aquest sentit, a més, tenen un creixement constant. És a dir, tenim, per molta gent també es pregunta, tenim prou biomassa a Catalunya? A part que tenim aquest 64% de territori forestal, però a més és que no deixa de créixer. Cap dia de l'any. Cap dia de l'any. És un creixement constant 24 hores, 365 dies. I l'estem aproveitant molt poc. Estem aprofitant aproximadament del creixement que té els boscos, aprofitem només un 20%. Per tant, si evitem aquesta gestió, tenim cada vegada un problema major. I el tenim un problema major perquè no hi tenim tampoc un aprofitament amb un recurs natural, però que li doni una valorització econòmica. No? Llavors, en la mesura que ho podem fer això d'acord amb una preservació del medi ambient, la societat també ho agraeix i des del punt de vista de qui ho gestiona, té una recompensa per aquella matèria. Quan la part econòmica sigui segur, que el director general de Factor Energia, quan l'escolti a vostè, farà que el director d'Eficiència Energètica de Factor Energia comenci a investigar el tema de la biomassa. Una altra pregunta, senyor Garrigosa, que també a vegades me fan, i vostè m'acaba de dir, hi ha fabricants de calderes catalans, hi ha una tecnologia, diguem, que no tenim que portar-la de fora, hi ha experiència en els instal·ladors, hi ha... Això també ha madurat, perquè fa un temps, i recordo dels primers programes que vam parlar, precisament també a vostè em sembla, o sí que va ser a vostè, diria, bueno, això està comença a haver fabricants, crec que l'any passat en els Premis d'Excel·lència Energètica es van presentar també algun, i va guanyar el premi també algú. Correcte. Sí, sembla que sí, que va ser fabricant de calderes, també d'aquí. El Soler, correcte, sí, sí. Correcte. Això ja s'està consolidant total, absolutament. Sí. Nosaltres, a veure, de fet, a Catalunya tenim dos fabricants industrials, per dir-ho així, ja contrastats, que estan, diguéssim, ja consolidats des del punt de vista de fabricació. Ens falta poder aquell fabricant en sèrie, allò de per residencial, domèstic, no? Que ara actualment s'està important molta tecnologia austríaca, però això no és tant que no tinguem el coneixement, el know-how aquí a Catalunya, perquè n'hi ha molt, sinó és un tema de tamany de mercat. És a dir, que al final... De demanda, correcte. Per tant, és un tema de que la demanda, la que creix una mica, vull dir, justificarà les inversions i, per tant, ho tindrem. Per tant, jo crec que aquesta és l'única peça al puzzle, no? Jo que dèiem de la cadena, el que poder ens falta, però és un tema de volum de mercat, no és que no en sapiguem. Per tant, és un dels grans reptes, també, aquesta peça del puzzle, tenir-la inclosa, no? També la formació, hi ha molta part, diguéssim, que els instal·ladors doncs, encara hi ha desconeixement, ara ja n'hi ha molts especialitzats, però hi ha molta feina a fer encara, vull dir, hem de ser realistes i encara hi ha molta feina a fer, no? I també hem de pensar que una caldera de biomassa és, al final té una inèrcia tèrmica, té un funcionament diferent de les calderes dels combustibles fòssils i per tant això implica una tecnologia diferent, una manera d'instal·lar diferent, un disseny algo diferent i per tant això és formació que els instal·ladors han de tenir, no? I això és, bueno, és una de les feines que a més del costat, òbviament, ens encarreguem de que es faci. Sí, llegi que també fan jornades formatives, divulgatives, correcte. Instituts crec que també estan fent visites, no? Sí, correcte, correcte, correcte. Jo crec que al final ja no és un tema només de la societat, és un tema dels estudiants, és un tema de tothom, al final jo sempre ho dic, que la biomassa i les energies renovables en general tirin endavant és un tema de tots, no és un tema del clúster, per dir-ho així, no? Jo sempre intento donar, vull dir, conscienciar, vull dir, jo puc concentrar segons quines idees, però al final som tots, jo sol, o jo, o qui sigui que representi el clúster, no, al final poc podem fer si no és entre tots, Molt bé. Senyor Romaní, faig una pregunta que mirant les dades que m'ha passat el senyor Garrigosa, m'ha sorprès. Veig que les dades de 2016 totes les tones creixen menys una. I posa aquí elèctric. Què passa? En biomassa no es pot fer energia elèctrica? Està prohibit també o...? Bueno, prohibit. Vostè una vegada me va explicar i jo em vaig quedar sorprès. Ja, això no ho podem fer tampoc. Bé, nosaltres... La veritat és que hem tingut una mala notícia. Vostè són generadors també d'energia elèctrica? Sí, nosaltres som generadors d'energia i malauradament hem de generar amb fòssil perquè el govern espanyol, justament ahir, o em sembla que ha sigut ahir o avui, ha tret la notícia que la subhasta de renovables, en la qual anava a ser el mes de juny,
doncs no, ha fet una subhasta, per segons ells diuen, neutra, en la qual consideren que el recurs que es necessita per fer l'electricitat en biomassa surt gratuït, surt de franc. Ah, està bé. Surt de franc. És dir, i això doncs, fa que impossibilita... Haurem encarregat algú d'aquest estudi. No sé, dir, home, el vent està bé, és dir, tenim vent, és important que hi hagi energia en vent, és important que hi hagi energia solar, però bueno, tots sabem que el recurs del vent i del sol, doncs, i més ho sabem aquests... D'això és limitat, eh? El sol són 2.000 i pico hores, el vent són 3.000, 3.800, 3.500, ja s'ha fet millores, i la biomassa, doncs, tots sabem que pot ser doncs, tot l'any d'això. El que no entenem és com el govern espanyol doncs, fa 2 anys sí que va tindre un cupo per la biomassa i aquest any doncs, no entenem per què ens ha penalitzat i no ha deixat fer o impossibilita que es facin projectes amb generació elèctrica amb biomassa. Entenem que el cotxe, doncs, els cotxes dintre de 2020 entre 2020 i 2025, quasi un 50 o 60% dels cotxes seran elèctrics, seria bo que aquesta electricitat estigui feta amb renovables o, i també amb biomassa. I parlant de Catalunya, seria una, permetria una certa... Favoriria una... La, també que nos va explicar la directora d'ERICAEN a la transició energètica. Si no permeten que fem en res, en què la farem? Potser no permeten perquè Catalunya és pionera. Llavors... Possiblement. Ho deixo aquí. Ho deixo aquí, no? No, jo crec que sí, perquè tinguem una idea, és dir, o posi un exemple amb tema de les instal·lacions d'estufes que volia haver fet en Ferran, Itàlia, que és un gran consumidor de biomassa i de pèl·lets, perquè tinguem una idea, nosaltres, és dir, ells consumeixen en un dia d'hivern, consumeixen el que nosaltres produïm en un any. És dir, en un dia d'hivern? En un dia d'hivern ells consumeixen unes 35.000 tonelades dia. Doncs que és el que nosaltres produïm en un any, el que nosaltres necessitem de produir. Vull dir, i Catalunya pot estar amb un consum d'unes 1.000, 2.000 tonelades dia en un dia d'hivern, diguéssim. Vol dir que estem encara molt lluny i això, una de les raons, perquè també estem molt lluny, és una mica el tema d'impostos. És a dir, tu vas a França o vas a Itàlia i el gasoil de calefacció o el de jos doncs, va el que va al poste de gasolina, 1,20, 1,30, 1,40, 1,50, ja no. A dia d'avui, i a sobre l'IVA doncs, no està penalitzat, és a dir, l'IVA per la biomassa, jo crec que el tema tant per la llenya com per la fusta, com tot el sector d'aquests, no tindrien que estar penalitzats amb un 21%, perquè al final és recurs d'aquí, la balança econòmica, diguéssim, d'això, la millora, és a dir, no té sentit que es penalitzi amb un 21%, i a sobre el gasoil de calefacció, a sobre el tenen subvencionat. Que ho paguem entre tots. Que el paguem entre tots i el paguem per un recurs que no és d'aquí. És a dir, jo crec que totes aquestes coses són estratègiques errònies des del punt de vista del govern espanyol. Està clar que té alguns interessos darrere que tots ben bé ja ho sabem. No? Potser que tenen que fer del govern espanyol membre del clúster. Ja el millor resolvem. Ho provar. Una pregunta que faig a tots i responen, perquè també m'han fet un dia que estava preparant aquest programa, algun amic em diu, escolta, ni pregunta això. Un pis de 80 metres, de 60, 60, 80, 90, els pisos més o menys diguem, habituals, avui en dia, on molta gent també viu en menys, no? Muntar una caldera de biomassa, quin cost més o menys té? És una caldera, com una sola caldera ja n'hi ha prou, com abans només hi havia una llar de foc a les cases. A nivell tecnològic, quines són les solucions que en aquest moment ens trobem? Bueno, n'hi ha moltes. El que sí que hem de, sobretot jo crec que el que és clau és assessorar-nos bé. És a dir, jo no et diré de fugir d'anar a una gran superfície, però al final hem de, si més no, anar ben assessorats, perquè al final podem incórrer en l'error que comentava el Joan abans, no? De tenir una caldera que no quadri amb el combustible que li posis o perdis rendiment del tipus que sigui. Per tant, això, un, dos, fugir de fer-s'ho un mateix. És a dir, al final l'instal·lador és especialista. No sé què m'han preguntat tan bé. A on, qui té un dubte d'això, pot entrar a la plana web del clúster i hi ha algun lloc... Clar. Que diguis, ell tinc una relació d'instal·ladors que són de confiança... Correcte, el clúster de la biomassa al final aglutina entre tots els agents del sector i molts, òbviament els instal·ladors, no? I per tant doncs, és una manera de, a més, buscar i veure on estic jo en el territori, quin és el que em toca més a prop, i al final doncs, poder elegir. És una de les gràcies també del clúster. Molt bé. I en quant al combustible, senyor Romaní, també existeix alguna manera de poder comparar... hi ha algun lloc que... Jo que vostè ens explica de les famoses etiquetes, on se pot assessorar la gent? Perquè també hi ha una certa, diré, ignorància possiblement induïda.
No, jo crec que hi ha diferents associacions, com per exemple posar ProPellets, no? Que és l'associació que promociona promou el consum del pellet. Tens també a nivell estatal, tens a Bevion, que també és un altre d'ells, i tens el Centre de Tecnologia Forestal de Catalunya, que són clarament doncs, associacions en les quals poden indicar quin tipus de combustible que és i el clúster, no? Quines coses s'han de consumir, com s'han de consumir, com s'han d'instal·lar i com s'han de posar. Des del Centre de Forest també existeix... Nosaltres treballem, com comentava el company, amb el Centre Tecnològic Forestal, molt estretament per al tema de posar en valor tot el sector de la biomassa i també juntament amb ICAEN, com l'Institut Català d'Energia, que ho treballem de manera coordinada i, de fet, algun dels folletons que hem generat a nivell informatiu de manera genèrica per a la població els editem conjuntament. Aquest folletó que vostè abans ens ensenyava, que el té aquí, sí. On el podem obtenir? Es pot descarregar de... L'hem distribuït a diferents fires i a diferents estants que parlàvem a nivell de gestió forestal. És una mica d'explicació general de les matèries que es poden trobar als boscos, de les espècies que estan als nostres boscos, dels aprofitaments que hi tenim i també tot el benefici a nivell ecosistèmic, de biodiversitat, el que ens aporta els boscos a nivell de suport a tot l'ecosistema forestal i la biodiversitat per al país que volem. El distribuïm de manera genèrica a qualsevol dels punts que tenim de contacte a nivell de públic en general. Molt bé. Premis, anem a parlar d'una miqueta de la fira. No sé si ho sap de memòria o no. Qui ha guanyat els premis? I quin és? Això és un examen, eh? A veure... O els motius, bàsicament... Hi havia 7 categories, millor gestió forestal sostenible, millor... Expliquin què vol dir millor forestal sostenible. A veure, al final els premis el que busquen és valorar aquells projectes amb valor afegit. Per tant, el premi a la millor gestió forestal sostenible és una, per exemple, és premiar doncs, aquelles gestions forestals que troben aquest punt d'equilibri, és a dir, al final en un bosc tenim 3 visions. Una és la visió de prevenció d'incendis, és a dir, com ho gestionaria un bomber, l'altra és la de preservació de la biodiversitat i l'altra és del punt de vista d'aprofitament, pot ser biomassa, tofu, una bolet, el que sigui. Per tant, trobar que l'equilibri entre aquestes 3 visions no és fàcil, no? Perquè al final si algú tiba cap a una de les seves potes, al final el taburet cau, no? Per dir-ho així. I per tant, aquestes gestions forestals sostenibles, és a dir, que troben aquests punts d'equilibri, és precisament el que volem premiar, no? El que realment, que realment ningú guanya, sinó que ho guanyem tots, no? Per tant, buscaria això, no? I en les altres categories igual, millor projecte privat, millor projecte públic, comunicació i difusió, etc. No? Al final són una sèrie de categories que busquen això. I després hi ha 2 categories molt especials, que són recerca i el millor projecte de recerca i el millor projecte final de grau o màster. Per què? Perquè volem que les universitats s'acostin a la biomassa. Creiem que és un sector que tot i que ja té una càrrega tecnològica molt important, sobretot en els models de negoci s'ha d'evolucionar encara una mica. I per tant, jo crec que aquesta sàvia nova, aquest coneixement, és molt important que hi sigui. Llavors, els premis al final no deixa de ser una excusa també per acostar, no, aquest sector, el coneixement, acostar el sector i que s'hi parlin i s'hi treballin, no, i s'hi facin amics, diguem-ho així. No? I per tant, també és una mica l'ànim, no, en positiu doncs, premiar totes aquestes iniciatives. Que es convoquen cada 2 anys? Sí, amb el motiu de la Fira de la Biomassa, doncs cada 2 anys doncs, es convoquen, sí. Es convoquen. Mm-hmm. Quantes candidatures van tenir? Va ser un èxit o...? Bé, per tenir en compte que és la primera edició. És la primera edició. És la primera edició, correcte. Hem tingut de mitjana unes 2, 3, 4 candidatures per cada categoria, per tant podem estar contents. Mm-hmm. Tenint en compte, ja dic, que és la primera edició. Val a dir que hi ha 2 categories que han quedat desertes. Senzillament perquè el jurat va estimar que no tenien aquest valor afegit o que realment no s'ajustaven a les bases dels premis com a tal. I en canvi hi va haver una menció especial que no estava prevista, però hi havia una categoria que realment hi havia allò, quasi un empat tècnic, un empat, no? I era allò que deien, bueno, no es podia quedar, diguéssim, un dels projectes fora. Quina diferència, senyor Romaní, entre Estella i Pellets? Perquè també és una altra pregunta que em fan a la gent. Escolta'm, què cremo? Estelles, Pellets... Bé, jo crec que sí, tant per domèstic com per industrial, perquè sí, la pregunta... Sí, és molt simple. Jo crec que a vegades per la televisió en Camproví també diu aquest industrial ha muntat una caldera d'Estella. I...
Bé, jo crec que és un tema de, diguéssim, de practicitat. És a dir, l'estella, nosaltres la posaríem, és a dir, el que diuen, en un pis o en zona urbana, més d'això, és més complicat, necessites més volum, necessites més d'això, necessites més espai. El pellet, al final, és un producte molt més elaborat, més transformat, i al final doncs, és molt més substitut o més pràctic que l'estella. L'estella jo crec que per grans volums, per grans o per indústria ja podem anar a un tipus, hi ha dos tipus d'estella, l'estella diríem sense escorça i l'estella amb escorça. Quan ja anem a una estella amb escorça, que ja seria una estella molt industrial, diríem a competir amb grans indústries que realment tèrmica, de consum tèrmic, que és, jo crec, seria la diferència principal entre el pellet i l'estella. L'estella, jo crec que en aquest país és una diguéssim, lo que és, sí que hi hauria una estrella domèstica que estaria molt més, tota, doncs és més petit el mercat, no? I l'estrella, diguéssim, forestal, industrial, doncs jo crec que aniria més un mercat de fora, diguéssim, dels cascos urbans i sobretot d'indústria, no? Més d'indústria. Hem derivat de la pregunta inicial, que estava en aquest pis de 80 metres quadrats, 70. Quin cost té més o menys, per segons vostès, una caldera de diferents tecnologies, des de la més senzilla a la més complexa? De què estem parlant? Home, és difícil precisar, però des dels 1.000 euros per edició en amunt, vull dir que al final ja depèn de si tenen més càrrega de tecnologia, més domòtica, més automatització, menys, etc. No? Però estem parlant des d'un llindar des d'aquest ordre, més o menys. I les necessitats tecnològiques? Hi ha estufes, a dia d'avui, per 600 euros i 500 euros tens estufes de pellets que funcionen correctament i van bé, vull dir, tens un, com diu en Ferran, una gama molt àmplia, però vull dir que a dia d'avui està molt assequible, la tecnologia també ha aconseguit baixar. Un dels problemes que tenim és que no s'ajuda, diguéssim, jo crec que quan ja te'n vols anar a una gama alta, un d'això, no aconsegueixes la financiació que té, per exemple, els productes com el fòssil, no? Com les calderes de gas o aquesta cosa. Jo crec que hi ha entitats en la qual no es promociona d'aquesta manera, o les ajudes que hi havia fa 4 o 5 anys, que hi havia unes ajudes del 25-30, o com hi ha a França, a Itàlia, tu tens una, és a dir, quan tu compres una caldera de biomassa, tu això t'ho pots desgravar directament a la declaració de l'IRPF. És a dir, que tens una declaració d'un estalvi del 20 o 30%. Vull dir que per això també ajuda, és a dir, tots els assessors financers, el primer que et diuen per estalviar, compra't una caldera de biomassa. És a dir, esperem que el senyor Montoro ens escolti i ens faci. Segurament la productora li farà arribar aquest programa al senyor Montoro, i si no truca a parlar amb vostè ja sap perquè no sé si serà per dir-li que sí o dir-li una altra cosa, ja no l'explicarà. Perquè aquests avantatges fiscals ajudarien molt a que es desenvolupés el món de la biomassa. És a dir, aquí no tenim cap ajuda, igual que per muntar una caldera de condensació, en el seu moment sí que hi havia ajudes, financiació, havien tingut aquí el president del gremi d'instal·ladors, i això no ho havia explicat, malgrat sigui una energia sostenible, de proximitat i tal, preferim tenir aquesta dependència del 97% d'energia de fora i au, continuem tirant, no? N'hi havia hagut, eh? Sí, n'hi havia hagut, fins al 2012 n'hi havia hagut. El problema és la situació econòmica en aquests moments. No és tant un ajut directe, sinó moltes vegades són incentius fiscals. Per exemple, a Europa hi ha molts països que tenen l'IVA reduït, sobretot amb el tema del pellet, que el consumidor final és el que suporta aquest IVA. I per tant, una cosa tan senzilla com és aplicar un IVA de reduït a aquest tipus de producte que realment interessa des del punt de vista de societat, doncs no costaria res i podria ser, diguéssim, una eina molt vàlida en aquest sentit. Bueno, aquest tema també ha sortit aquests dies, el senyor Gorka Marquiu coneix que una manera de reduir el cost energètic elèctric seria aplicar-li un IVA reduït. Seria una opció. Sí, seria una opció molt fàcil, que automàticament tot el 21 se l'aplica, no ho sé, al 7, i automàticament pot ser que els temes de pobresa energètica... Especialment en aquests casos seria molt favorable. No serien tant de pobresa energètica. Doncs que l'Estat sembla que manté la recaudació, sigui com sigui. Des d'Eurocat, el tema industrial, que també és un altre dubte que tinc jo, realment està avançant o està costant molt? Bé, nosaltres, amb el tema energètic, estem bàsicament tocant més els edificis terciaris i tot el que és el que deia. A nivell industrial entraríem més ja
almenys en el nostre cas, i a nivell de recerca, perquè no podem tocar totes les tecles, el que seria intentar recuperar energia de corrents residuals. Ja. Aquí veiem un camp important, i les empreses, jo crec que ara també es respira un altre ambient a nivell industrial, i les empreses són sensibles a això, i aquí crec que hi ha un gran camp per recórrer. Llavors estem aquí, els projectes de recerca es paralitzen molt en èpoques de crisi, per raons òbvies. Ara és un bon moment i a nivell energètic doncs, comencem a engegar projectes, bàsicament el que deia, en la recuperació, com a centre de recerca, doncs, en ja recuperar l'energia de corrents més complexes, perquè per això podem parlar de projectes de recerca com aquestes corrents que parlava abans. En tot cas, això que dèiem ara, jo crec que tampoc pot durar molt, és a dir, que aquesta situació política, de paràlisi política en quant a les renovables, comença a ser una evidència que també es pot girar en contra i d'alguna manera no pot durar massa i ha d'acabar doncs, canviant aviat, espero. Jo espero que algú l'escolti, però també recordo que un exministre va presentar al Congrés dels Diputats una data que la transposició d'una directiva d'auditories energètiques era en caràcter urgent i va trigar 5 anys en fer-lo. Així que espero que tal. Estem arribant al final del programa i m'agradaria, com és costum, que cada un de vostès fes un petit resum pues, de lo que pensen, què passarà, la situació que estan. Si les sembla bé, senyora Barniol, vostès la... Molt bé, doncs i tant, gràcies. Jo crec que en aquest tema és evident que a vegades ens sembla que voldríem anar molt més ràpid amb el que volem aconseguir, però en el fons estem parlant d'un sector que fa 10 o 12 anys o 15 gairebé ni se'n parlava. Per tant, el salt qualitatiu que s'ha fet durant aquests 15 anys és moltíssim. Això ha ajudat moltíssim a la gestió dels nostres boscos. Jo crec que el camí a recórrer és un potencial que hem d'explorar de manera conjunta i, de fet, treballem nosaltres tant amb el clúster com amb algunes empreses com propietaris forestals perquè ho puguem fer entendre així també a la societat i tingui el seu compromís també perquè hi hagi aquesta demanda cada vegada creixent d'una energia renovable que ens ajudarà segur a canviar de paradigma de sistema energètic del país. Molt bé. Senyor Romaní, és un minut. No, molt senzill. Jo només recomanar que la gent passi a la biomassa, sigui pèl·let o sigui estella o sigui llenya, perquè al final, amb el futur, els costos dels combustibles fòssils, cada dia, tant d'electricitat com d'això, aniran pujant i van pujant gradualment. Ha sigut un miracle, el de la baixada d'aquest combustible, d'aquests preus de l'últim any, i les previsions és de que tindrem energia, com ens va dir el ministre Nadal, nos estem seguint acostumbrando. Senyor Rovira. Sí, estem a Europa, i Europa està impulsant els conceptes d'economia circular. Fa molts anys, de fet, que s'estan treballant, és imparable, per tant tardarem més o menys, però energies renovables com la biomassa s'implantaran encara més, sens dubte. Senyor Garrigosa. Jo l'únic que diria és que 2050 100% renovables, la biomassa, per exemple, és l'única energia renovable que pot fer vapor industrial a pel·lo competitiu de mercat, per tant aquest seria un nicho claríssim i que hi hem d'anar allà. No? Perfecte. Sí. I hem d'aprofitar els recursos energètics locals que tenim per reduir la nostra dependència energètica a l'exterior. I esperem el factor energia biomassa. Biomassa té projecció de futur i com que és una cosa nova ens cal buscar informació i assessorar-nos. I avui hem vist exemple de diferents entitats que poden donar informació i assessorament. I a tots vostès, gràcies per l'atenció que ens presten i la recomanació que han escoltat. Tinguin en compte la biomassa, que és tornar a escoltar el que diuen els nostres avis. A vegades el que feien en el passat ho hem de recuperar. Gràcies i fins al proper Fem Energia. De les de sempre. Contracta la llum a factorenergia.cat i vas... I te'n vas! Per fi hi ha una altra llum. Factor Energia. Factor Energia t'ofereix aquest programa.